El Premi Internacional de Dansa Rosetta Mauri bat el rècord històric de concursants amb la xifra de 50 participants d'arreu del món. El Teatre Fortuny tornarà a acollir un dels concursos de dansa més importants i dels més ben dotats econòmicament de l'Estat. El Premi Internacional de Dansa Rosetta Mauri, que se celebrarà del 23 al 26 de març, pretén donar projecció als guanyadors i finalistes, amb l'oportunitat d'arribar a ballar en companyies reconegudes internacionalment. Després d'una aturada obligada per la pandèmia, el Consorci i la Fundació Privada del Teatre Fortuny recuperen enguany el certamen per celebrar la seva desena edició. Tot i això, la gala de Cloenda no es realitzarà fins al 22 d'octubre, on es reuniran participants i guanyadors d'edicions passades i de l'actual. Com és habitual, el premi comptarà amb un jurat de prestigi internacional, que enguany estarà presidit per José Carlos Martínez. Paral·lelament al concurs, també s'oferirà un taller de dansa per a persones sordes el dilluns 21 de març, de la mà de Joni San Martín, ballarina, coreògrafa i membre del jurat del premi.